Bon dia a tothom, gràcies per acompanyar-nos. Avui estem aquí i de fet a mi no m'agradaria pas ser-hi, però penso que per responsabilitat i per la feina que tenim encomanades, les feines que tenim encomanades als consellers generals d'impuls i control de l'acció de govern, doncs una vegada més ens toca reobrir un capítol que nosaltres doncs pensàvem haver passat pàgina, malgrat els múltiples interrogants que nosaltres vam denunciar públicament en seu parlamentària i que el senyor cap de govern, exactament el dia 15 de març del 2018, arrel d'una pregunta oral que vaig fer aleshores, que va contestar en primer moment la ministra Eva Descarrega, doncs van dir que es comprometrien a posar-li llum i no se n'hi va posar del tot, perquè es van denunciar doncs, diverses anomalies o diverses contradiccions, diguem-ne com vulguem, i a hores d'ara no s'han acabat de solucionar. És més, el senyor cap de govern va anunciar en el seu moment que ell era el primer interessat pels vincles familiars que mantenia amb l'empresa que centrava tota la polèmica, per dir-ho d'alguna manera, i que a més va recordar-nos que el tema estava judicialitzat perquè s'havia portat a la Fiscalia. Com bé sabreu, també la Fiscalia ha passat pàgina d'aquest tema, ha arxivat el cas, sí que va explicar les seves explicacions que hi havia doncs, alguns temes que potser no eren del tot clar, però que el dossier no presentava doncs, més complicació, per tant, decidia arxivar-lo. Estem parlant, ja ho sabeu tots, d'aquesta adjudicació que el govern d'Andorra va fer de manera directa en data 31 de gener, surt publicat al BOPA número 7/2018, a l'empresa Spy del manteniment del hardware i software de tot el maquinari gestionat pel DSI, del Departament de Sistemes d'Informació del Govern d'Andorra. Una adjudicació no pas menor, estem parlant de 110.646,59 euros i que al seu dia va despertar totes les alarmes per la vinculació d'aquesta empresa directa, no amb un, sinó amb familiars, en plural, del cap del Govern d'Andorra. Sabeu que el tema va ocupar ja moltes pàgines de diaris i molts minuts de ràdio i televisió, i el que es demanava és com era que una adjudicació d'aquesta envergadura s'adjudicava de manera directa. I en un afany per desvetllar i posar claredat a tot el tema, el mateix govern va presentar tot un dossier que va posar a disposició de tots els consellers generals en què aclaria i volia motivar el per què s'havia fet d'aquesta manera. Se n'ha parlat molt, però una de les motivacions clares aleshores era que l'empresa Spy, al llarg del temps, s'havia convertit, en paraules de IBM, amb el partner exclusiu per a tot allò que afectava el programari i el hardware IBM de l'administració. I aquesta va ser la clau fonamental sobre el que govern des de diferents versions i també la senyora Descarrega en sessió del 15 de març va insistir del perquè d'aquesta adjudicació directa de més de 110.000 euros del 31 de gener del 2018. De fet, vull recordar les seves paraules textualment i això ho trobareu en el diari oficial del Consell General de la sessió d'aquell dia, del 15 de març. Bé, en contesta justament a una pregunta que jo mateix li vaig formular. Bé, de fet, en aquest cas, el que el govern fa és fer dues adjudicacions diferents perquè, de fet, això ens ho imposa l'empresa IBM. Imposició d'IBM. És el que diem, del moment que ell té uns proveïdors al Principat únics, el govern ha de passar per aquests proveïdors. Per tant, sense... Perdoneu que truco a la senyora subsíndic, ara no potser la respondrem més tard, disculpeu. És per aquest motiu que fa aquestes adjudicacions directes. La senyora Descarrega, de manera clara i concisa, diu això, ho repeteixo. El govern fa és fer dues adjudicacions diferents perquè, de fet, això ens ho imposa l'empresa IBM. És el que diem, del moment que ell té uns proveïdors al Principat únics.
el govern ha de passar per aquests proveïdors. És per aquest motiu que fa aquestes adjudicacions directes. Insisteixo, aquesta no és una condició que pot tenir en compte el govern d'Andorra, és una exigència de la pròpia empresa mare, en aquest cas IBM. Penso que aquestes afirmacions no donen lloc a dubte. Aquesta és la justificació oficial del govern de per què es fa aquesta adjudicació directa. Més tard, en aquella mateixa sessió, intervé el senyor cap de govern i després d'agrair que portés aquest tema perquè així el govern tindria una ocasió clara i cristal·lina de dilucidar qualsevol possible dubte en referència a aquestes adjudicacions, després d'agrair-m'ho, també va afegir unes paraules en el mateix sentit. Jo li puc assegurar que sóc el primer interessat, vostè ho entendrà, el primer interessat que la Fiscalia, amb tota independència, faltaria més, faci la seva feina. I també li agraeixo totes aquestes explicacions i, en tot cas, tot i els dubtes que vostè pugui tenir i que, evidentment, el govern d'Andorra té una obligació d'aclarir i a hores d'ara la ministra no està en disposició perquè vostè, en aquest cas, és un alumne avantatjat perquè sabia exactament la pregunta que proposava, etcètera, etcètera, etcètera. Bé, la pregunta que proposava jo va ser d'un dossier que em va proporcionar la ministra. Una cosa també és paradoxal que la ministra no sigui capaç de contestar a les preguntes que jo li poso sobre un dossier que ella mateixa em fa arribar. Això ja és del tot estrany. Per tant, ens basem tota aquesta afirmació en una carta que se'ns va incloure en aquest dossier que se'ns va fer arribar als consellers generals. És una carta d'IBM del 7 de gener del 2018. També, paradoxalment, com ja heu desvetllat des de la premsa, és una carta que els senyors d'IBM, en concret el senyor Sebastián Poua, signa un diumenge, IBM treballen molt, perquè se signa un diumenge, on aquesta carta, a diferència de cartes que s'havien adjuntat amb edictes i concursos anteriors, passa a l'empresa Espai de ser un partenaire privilegié. Aquesta era la condició en les cartes presentades en anteriors concursos a partenaire exclusif. Fins aquí res nou, però ahir la gran sorpresa és la publicació al BOPA, BOPA 43/2018, de data 11 de juliol, on la Caixa Andorrana de Seguretat Social també fa una adjudicació definitiva. Fa una adjudicació definitiva a una empresa que no és Espai, a una empresa que no és aquest partenariat exclusiu, per valor de més de 60.000 euros. I atenció, les tasques que ha de portar a terme per a la Caixa Andorrana de la Seguretat Social, aquesta empresa, és la dels manteniments del maquinari i programari IBM per l'any 2018. Vista aquesta contradicció total i absoluta, avui mateix, aquest matí, ha entrat una pregunta de control per ser contestada en sessió de Consell General de Preguntes al Govern, en versió oral, i us la llegeixo, no sé si en teniu còpia, si us l'ha proporcionat l'Òscar, bàsicament que demano que s'expliqui aquesta contradicció més que evident. Jo l'únic que puc pensar és que ens arribi una altra carta dient que una altra vegada l'empresa Espai ara ja no és partenaire exclusif i a partir d'avui és partenaire privilegié. Però clar, si aquesta és la resposta, doncs deixem-ho estar, perquè penso que la credibilitat de tot aquest episodi deixa molt que desitjar, per dir-ho en paraules planeres. Jo tinc poc més a afegir, no sé que vosaltres tingueu preguntes al respecte. La voluntat és, per tant, posar en evidència les múltiples contradiccions i justificacions que, vista l'evidència, són del tot completament no fundades, són infundades, d'una falta de credibilitat total i absoluta i de, sap greu dir-ho així, d'una falta de la veritat, perquè els fets avalen que les informacions que tant la ministra com el cap de govern proporcionen en seu parlamentària no s'adiuen
a la veritat dels fets. Si teniu cap pregunta... Sí, bé, de fet, si es donés aquesta situació, aquesta que passa a ser per tenir una altra vegada privilegiat i no exclusiu, no només estaria faltant a la veritat, sinó que el govern podia haver comès un possible delicte havent fet aquesta adjudicació a dit. Els fets són més que clars, la Fiscalia tots aquests fets no els sap detectar, sorprenentment, sorprenentment en negatiu, no pas en positiu, però ja us dic, la nostra voluntat, en aquest cas, és de ser rigorosos amb la feina per la qual la ciutadania ens ha mandatat. I recordo, és la d'impuls i control de l'acció de govern. És la nostra responsabilitat, malgrat no m'agradi gens estar avui aquí parlant amb vosaltres, no pas per parlar amb vosaltres, sinó per denunciar uns fets que... del nostre punt de vista desafien tota lògica. Són fets que per nosaltres no s'entenen i no es pot faltar a la veritat en temes tan sensibles com els que estem parlant. Més enllà d'aquesta pregunta i en funció de quina sigui la resposta que us pugui donar el govern, no sé si us plantegeu algun tipus d'acció, penso per exemple una acció judicial, un cop tingueu tota la documentació, anar una mica més enllà. És massa preliminar dir el que farem sense veure la resposta. Imagineu-vos que ens arriba un altre dossier d'IBM dient que a partir d'avui tenen 38 partners privilegiats al país. Ja estem preparats a rebre qualsevol resposta. El que passa que la credibilitat d'aquestes respostes, deixeu-m'ho dir-vos-ho, que desafien tot sentit comú i tota lògica. Però bé, estarem a l'aguait de què és el que se'ns respon i a partir d'aquí, amb una anàlisi aprofundida de la informació que ens facin arribar, podrem determinar quines accions a seguir. Nosaltres l'únic que pretenem és que les coses es facin ben fetes i que la gestió dels cabals públics es realitzin de manera cristal·lina pel bé del país. I, per tant, què pensa que podria haver passat en la gestió de tot aquest afer? Que, per exemple, aquesta carta que vostè mateix destacava que estava firmada en diumenge s'hagués creat o improvisat sobre la marxa, per exemple? Penso que d'especulacions se'n poden fer moltes. I especular i fer hipòtesis que no estiguin provades penso que és molt arriscat. Nosaltres estem veient, en aquesta tasca de control de govern, posant damunt de la taula les múltiples incongruències en tot aquest procés. El que no farem mai, com a consellers generals, és afirmar coses que no podem provar. El que constatem és un seguit d'irregularitats i d'incongruències, per la qual cosa el que fem és fer aquesta pregunta. La motivació avui, una altra vegada, és d'un tema que nosaltres volíem haver passat pàgina, veient-nos en l'obligació de tornar a demanar el respecte i que intentin justificar aquestes incongruències manifestes. Aquesta és la nostra funció. Teniu alguna altra pregunta? Doncs, si no teniu cap altra pregunta... Moltes gràcies.